És principalment gràcies a les aportacions de Leonard Rosk que es va produir la concepció prototípica de les categories. Rosk va dir que les categories i els conceptes tenien un caràcter flexible, probabilístic i difús en vegada de constituir una sèrie de propietats o criteris rígids. Així doncs, les categories naturals són estructurades segons el gradient de tipicitat o paregut familiar dels seus membres. Per tant, si un objecte reuneix una sèrie d'atributs que es donen freqüentment en els membres d'una categoria, l'element probablement serà percebut com a un exemplar representatiu de la categoria, és a dir, un objecte típic. Quan tractem de recordar cert exemplar d'una categoria donada, generarem abans els objectes més típics. I quan categoritzem estímuls tardarem menys en situar-los en la categoria, quan més paregut familiar amb el prototip tinguen. És a dir, tenen un gradient de tipicitat més alt. El judici de tipicitat i l'efecte de tipicitat constitueixen una bona ferramenta per distingir variacions a l'entorn i ordenar-lo utilitzant punts focals, punts de referència. El fenomen té una evidència empírica favorable i una consistència tant en categories simples com en complexes, on també, a més de dimensions sensorials, es troba una influència cultural que respon en molts casos a la pressió de l'entorn. Passem ara a l'explicació de la pràctica, demostrant l'efecte de tipicitat per mitjà de tres tasques. La primera d'elles, producció lliure d'exemplars d'una categoria, la segona, judici de tipicitat, i la tercera, producció lliure d'atributs exemplars de la categoria. La primera d'elles, producció lliure d'exemplars, mesuren l'accessibilitat dels constructes d'una mateixa categoria, per a després fer una valoració d'ells segons el judici de tipicitat. La puntuarem segons l'ordre en què apareguen, amb un 5 aquells exemplars que apareguen abans i amb un 1 el que aparegui en última posició. Després farem una mitjana amb totes les puntuacions. Podem observar a la taula de l'exemple que la categoria a la qual hem fet aquests exemplars és la categoria treball i els exemplars són els que apareguen en la taula. També podem observar a la taula les mitjanes corresponents. La segona tasca és la tasca de judici de tipicitat, en la qual els subjectes valoren la representativitat que li atribuïm a cadascú dels conceptes que abans hem escrit. Els conceptes que apareixen a la taula són els conceptes que els subjectes han considerat més representatius de la categoria treball, que són treballadors, lloc de treball, salari, horari i estudi, amb les corresponents mitjanes que hem fet també. Per últim, la tasca de producció lliure d'atributs segueix la mateixa metodologia que la primera de les tasques, en la qual els subjectes de manera espontània tenen que generar atributs en vez d'exemplars i després puntuar-les en funció del seu ordre en el qual han aparegut. Observem, per exemple, els atributs drets laborals, autonomia, gratificant, adequat als estudis i puntualitat. Farem també les seues corresponents mitjanes. Conclusions. L'ordre en què s'han produït els conceptes de manera lliure és prou similar a la manera en què s'han ordenat després amb el judici de tipicitat. Aleshores canvien un parell de conceptes d'ordre i els 5 que han tingut major presència en la primera tasca són també els mateixos que apareguen en la segona tasca. Aquests 5 exemplars són els exemplars que hem vist abans, que són els que apareguen mateix a la taula. Els exemplars de treballadors, salari, lloc de treball, horari i estudis. Amb aquesta taula també observem la relació entre els atributs i els exemplars. Els 6 exemplars que observem que apareixen exemplars a la taula, els atributs corresponen al següent. L'atribut A1 fa referència a ben pagat, el segon fa referència a drets laborals, el tercer fa referència a dedicació, el quart a autonomia, el 5 a adequat als estudis i el 6 a gratificant. En la columna semblança familiar fa referència a la relació que existeix entre els atributs corresponents i els exemplars. Per tant, els atributs amb major semblança familiar són aquells que tenen en la seva definició o en les seves característiques més atributs. Observem, per tant, que els exemplars amb una major semblança familiar, és a dir, amb una major relació amb els atributs, són els conceptes
treballadors i lloc de treball. Cosa lògica, ja que el treballador és la persona que fa el treball i la posició que ocupa el treballador en el seu treball és lloc de treball. Observem també que els exemplars horari i salari tenen també molt bona relació amb la categoria, però un poquet menys que altres atributs. És també destacable el concepte salari. Volem fer incisió en aquest concepte, encara que en aquesta taula la seva puntuació és la segona, perdó, la semblança familiar no és de les més altes. Observem que és un concepte molt interessant destacar-ho, ja que havia aparegut l'exemplar més important en la primera de les tasques. Aquest factor el podem considerar, ja que actualment en la precarietat laboral aquest factor és molt important a l'hora de buscar un treball. Per últim podem destacar que d'aquests 5 exemplars el que menys atributs conté és l'atribut estudi. Per què? Clarament, encara que té molta relació el concepte de treball i d'estudi, ja que per a un treball més qualificat fa falta un bons estudis, són conceptes distints. Aleshores, els atributs definitoris d'un no concorden definitivament amb l'altre. Per últim, podem concloure que a la pràctica hem pogut apreciar el tipus de continguts que envolten la nostra ment en relació amb un constructe determinat i també la forma en què els usem quotidianament. També és molt representatiu de les nostres preferències i la importància que atorguem a uns coneixements, exemplars respecte a altres. També els nostres pensaments, com les conductes, estan condicionades pels conceptes que considerem com representatius per a nosaltres. Ara descriurem els articles on l'efecte de tipicitat té una certa importància. El primer és el de Carlos Luna i Malen Migueles sobre la distorsió del record i com intervé l'efecte de tipicitat. En primer lloc, els esquemes realitzen diverses funcions per entendre i retindre la informació que és extreta per a compensar l'ordre de dades, la informació a la que per raons de codi no podem accedir i la informació que no es troba present. Les persones extraguem informació que més apareix en certes situacions, que més lligada està a l'esdeveniment, és a dir, és informació típica o d'alt grau de tipicitat. En aquest estudi en particular s'ha examinat els efectes de dos fonts d'error que provenen de l'exposició d'informació posterior de l'esdeveniment presentat i l'extracció de continguts típics dels esquemes del domini. Es va mostrar als participants un vídeo d'un atrac a un banc i després es va introduir informació falsa per a distorsionar el record. Aquestes informacions falses van consistir en canvis en la informació del vídeo original o la incorporació de continguts completament nous. N'hi hauria dues formes per incorporar la falsa informació en la memòria, una interna creada per el sistema cognitiu mateix i una altra externa, per causa de la inducció d'informació. Les distorsions d'origen intern venen principalment de l'ús d'esquemes i estructures de coneixement sobre el domini. Els participants d'aquest estudi van ser dividits en dos grups, experimental i control. En l'experimental, les qüestions del qüestionari postcedent inclouen ítems falsos d'alta i de baixa tipicitat, mentre que el control va respondre a les mateixes qüestions sense informació falsa. Per a portar a terme la tasca de memòria, els participants van veure un vídeo d'un robatori de 3 minuts. El següent constava de realitzar les tasques distractores, uns puzzles, i immediatament després tenien temps il·limitat per respondre a 44 qüestions obertes que seguien l'ordre cronològic del robatori. D'aquestes, 12 eren falses. L'únic propòsit del qüestionari era simplement incloure la informació falsa. El dia següent, els participants tenen que respondre a un test de verdader fals reconeixement. Aquest test costava 32 ítems narratius, 12 d'informació falsa, 12 amb informació real i 8 amb informació nova inclosa. Els resultats indiquen que la informació d'alta tipicitat real es conservava. No obstant, quan eren preguntats per la informació falsa, també inclogueren els elements d'alta tipicitat. En definitiva, els participants inclouen a la història unes dades típiques en la seva memòria independentment de que aquesta fora vertadera o falsa. Aquest fet comporta que hi ha millor discriminació per a ítems de baixa tipicitat que per als d'alta tipicitat.
En l'article de Jaume Arnau i Gras i Francesc Salvador i Beltran es tracta de comprovar la influència de l'efecte de tipicitat mitjançant el reconeixement d'escenes. Quan observem una escena tenim unes expectatives concretes al processar-la sobre el que esperem observar i per tant es produirà una facilitació en la identificació dels subjectes més típicament representatius de l'escena, a més de l'efecte de focalització de l'atenció sobre els subjectes més típics. S'hipotetitza que la identificació dels objectes que formen l'escena queda determinada per un mecanisme d'atenció selectiva en funció de gradients de tipicitat. Per això es duen a terme dos experiments. En el primer, a un subjecte se'ls mostra en un taquistoscopi una seqüència d'imatges que sempre segueix el mateix patró, imatge en blanc, després la imatge d'un objecte i finalment la d'una escena. Quan acaba la presentació de l'última hi ha un temps de resposta en el qual el subjecte havia de dir si es trobava l'objecte en l'inici de l'escena. Aquestes variables eren la complicitat de l'escena, la tipicitat de l'objecte i si estava o no l'objecte en l'escena. Els resultats van mostrar que resultava més complicat la identificació d'escenes més complexes que les més simples. En quant a la tipicitat de l'objecte, va comprovar que el temps de resposta era menor tant per objectes amb molta tipicitat com per als que eren molt atípics, mentre que aquells amb tipicitat neutra eren identificats més tard. Al segon experiment, es va voler demostrar si existia algun canvi en aquesta tipicitat, en per un interval de demora entre la visualització de l'objecte i la de l'escenari. En aquest cas, s'activarien els mecanismes de la memòria a curt termini per al record d'aquest objecte. Aleshores, els resultats van mostrar com aquesta demora feia la tipicitat poc significativa a l'hora de discriminar imatges. Segurament aquest efecte es vegi emmascarat per recursos cognitius de tipus superior, com els processos a la memòria a curt plaç, que condicionen la influència dels valors de tipicitat en el processament d'escenes naturals i els desdibuixen. A l'article de Bartlett, Harry i Thorley s'examina en un entorn neutre com l'efecte de tipicitat influeix en el reconeixement de cares. A priori, la intuïció ens indica que les cares inusuals seran més senzilles de distingir que les que són típics. A l'experiment 1 es va comprovar la memòria per a cares típiques i inusuals i va consistir en una divisió de 3 grups. El grup de condició estàndard, subjectes que van rebre una llista d'inputs i després un test de reconeixement. El 2, la condició de prefamiliarització, subjectes que van veure totes les cares abans de la llista d'inputs i de contestar al test. I el grup 3, la condició de postfamiliarització, són els subjectes que van veure totes les cares després dels inputs, però abans del reconeixement. Els segons de reconeixement foren menors en cares inusuals que per les típiques en la condició estàndard. Aquest efecte va ser reduït per la condició de postfamiliarització i fou completament eliminat per la prefamiliarització. És a dir, els errors al final en la prefamiliarització serien iguals tant per a cares inusuals com per típiques, si més no similars. L'experiment 2 és una variació quasi idèntica a l'anterior i que va recolzar aquests resultats. Pregunta al auditori. De quina manera les nostres expectatives del que esperem observar i el que considerem com a típic condicionen la manera en la que apreciem una escena?